Reciclet, un conte i tot net. El drac màgic i la torre dels residus. Vet aquí una vegada hi havia, fa molt de temps, un poblet on els habitants no sabien el que era recollir les deixalles, ja que tenien un drac màgic que a les nits se les menjava totes, nyam-nyam, les restes de menjar, les teles, els trossos de fusta. I les deixalles que no li agradaven perquè tenien mal gust o perquè estaven molt dures, les cremava amb el seu potent foc, convertint-les en cendres. Però un dia van aparèixer uns comerciants especials al poble que venien un munt de coses noves que la gent del poble no havia vist mai. Els habitants van començar a comprar objectes com llaunes de refrescs, brics, coses que funcionaven amb piles, joguines. Estaven molt contents amb tots aquells objectes nous i encara que alguns no sabien per què servien, els compraven igualment. Com cada nit, totes les famílies del poble treien les seves escombraries al carrer perquè el drac màgic se les mengés o convertís en cendra. Però en els últims dies, al sortir el sol, els carrers no estaven del tot nets. Les deixalles s'estaven acumulant i cada dia n'hi havia més i més. I què estava passant? Era culpa del drac? El drac, pobre drac, estava malalt de tant menjar i a més moltes de les coses que la gent estava llançant eren desconegudes per ell i no se les podia menjar. Els brics se li feien bola, els plàstics li feien mal a la panxa, les llaunes li irritaven el coll. Per intentar solucionar el problema, el drac va cremar aquestes deixalles amb el seu potent foc, però en sortia un fum negre que feia molta pudor i embrutava molt el cel. Un dia va començar a ploure i la gent es va posar molt contenta perquè es pensaven que així es netejaria tot, però no va ser així. La pluja va arrossegar tota la brutícia i els olis de les deixalles per tot el carrer, que van arribar a embrutar l'aigua del riu i de la font del poble. La gent del poble estava molt espantada. Llavors van decidir reunir-se tots. «Doncs jo m'he fet mal jugant al carrer», va dir en Biel. «L'aigua té mal gust i sembla perillosa», va dir la metgessa, senyalant la font d'aigua marró. «Ai, la meva panxa em fa molt mal», va dir el drac. «El cel té un color estrany i l'aire no es pot respirar bé», va dir el mestre de l'escola. «I per què havia passat tot això?», es preguntaven tots. Llavors es va sentir una veu molt clara. «El problema són les escombraries», va dir la Marta, la nena del cabell pèl-roig. «Les escombraries!» Era veritat, però tots es sentien malament perquè entre tots havien comprat totes aquelles coses i les havien llançades al carrer. I havien fet que el drac es posés malalt. Sense ell, necessitaven una solució per totes aquelles deixalles. S'havia de buscar una solució els pròxims dies. I entre tots van començar a aportar idees. A la metgessa se li va ocórrer inventar uns contenidors de colors per facilitar que la gent els deixés els residus agrupats i que no fessin pudor. Què us sona aquesta idea? Al contenidor blau es llançaria el paper i el cartró. Al contenidor groc es llançarien els envasos de plàstic, les llaunes i els brics. Al contenidor verd es llançaria el vidre. Al contenidor marró es llançarien les restes de menjar i les restes de plantes i, finalment, al contenidor gris s'hi llançaria tot allò que no va als altres contenidors, com per exemple els bolquers o els palets de les orelles. El botiguer va pensar que aquests residus es podrien tornar a vendre als comerciants perquè els reciclessin tornant a fabricar nous objectes. I què vol dir reciclar? És el que mostra el botiguer. Amb trossets molt petits de paper tornem a fer paper nou i amb trossets petits de vidre tornem a fer vidre nou. Per últim,
El mestre va decidir ensenyar a la gent que el més important era no fer tantes deixalles, com per exemple, en comptes de comprar una ampolla de plàstic d'aigua, utilitzar una cantimplora, o en comptes d'embolicar amb paper de plata l'entrepà, utilitzar una carmanyola. Així, no es llançaven tantes coses a la paperera. Amb totes aquestes idees, els habitants del petit poble van aprendre així a no llançar coses que podien fer servir de nou i reaprofitar-les, a no comprar tant i a valorar la salut de les persones, dels animals i les plantes. Aquesta història acaba quan la Marta, el Biel i tots els nens i nenes del poble decideixen que explicaran a tot el món la seva història perquè ningú oblidés i que mai més els tornés a passar. I perquè sempre recordés, van construir una torre molt alta de colors, amb tots els de residus ordenats en els diferents contenidors de colors i amb un drac màgic a dalt de tot. I vet aquí una torre, vet aquí un drac, que aquest conte ja s'ha acabat.